Hola. Direu, què està passant aquí? Per què estàs parlant en el mòbil? No tinc micro, xavales. L'he perdut. Bueno, és que directament no he tingut mai. Llavors no sabia com afrontar la situació, perquè si no tinc micro, llavors com collons parlo? Tinc eco. Això és gran. Si no se'm fa eco. Si me fico aquí el mòbil perquè no se'm vegi... Hola! Hola! Veu? Escolteu el no? Escolteu. Jo l'he escoltat. Tu l'escoltes, jo l'escolto. Pues llavors me fico així. Almenys per la presentació que me poguéssiu escoltar bé. Sí? Vale. Avui me xollo. Pels que no sapigueu què és xollar-se, me tallo el pèl. Collons, calla't! Gràcies. Me tallo el pèl. I és especial? Sí, és especial. Perquè me el tallaré curt. Curt! Bueno, ja el tinc curt. Però vull dir, tipus rapejat, saps? Ai, rapejat no, rapat. Sí, inventem paraules, m'hi cago en Déu. La veritat és que ha sigut un debat durant setmanes, Setmanes. No ha sigut fàcil decidir que me volia xollar. Realment, hòstia, sí que me fa temps que tinc la vena, però dic és que, no em vull veure del tot feo. I és que me fa temor veure'm del tot feo. Però també me fa curiositat, és raro. Vull dir, me fa curiositat ser del tot feo i a veure com convic sent tan feo. Me fa curiositat, la veritat. Algú me dirà, Pau, però si no ets tan feo. Calla't, per favor, calla't. No, ahora en serio, ya de hecho de ser un poco raro. Bueno, este es Rodolfo. Uy, que se queda sense batería. Espera't. ¡Ah! Vale. Estic gravant sense bateria quasi. No sé quan s'acabarà. Tinc que parlar ràpid. Vale. Com vos he dit, me tallaré el pèl. Vale, puc parar de fer el puto raro, Pau, per favor? Vale. Avui me tallo el pèl, com he dit. Me raparé. A veure com queda. No ho sé, la veritat. Mai m'he volgut xollar des de petit en curt perquè tinc molta temor com me queda. Però últimament porto un venazo que ningú me'l treu. Així que m'ho anirem a xollar. Ve una mica aquí a xollar-me, que és un peluquero de puta mare, que si és de Tortosa, si no el tens contactat és que te rebento, fill de puta. I ve a xollar-me. Sí, a xollar-me. A ver, ¿vale? Hasta la... Sí. Quin número està? El 2. Si vols ho posem al 3 i Posem al 3. He dit una mica... Ui. Home, tio, és la primera vegada que em tallo el pèl així curses. El tupé és de fa 1000 anys que no me'l tallo. Pues ja estem, gent. Aquest és el resultat. Mira, a veure si ho podeu apreciar. Si us ficaré unes quantes fotos, continuo parlant amb el mòbil perquè no tinc micro. Jo la veritat que m'agrada, tio. M'agrada. Me resultava... Estava molt neguitós perquè realment no sabia. Però realment m'ha agradat. Crec que podia quedar molt pitjor, tio. I està molt bé, tio. Crec que sí. En plan, quan m'estava tallant el pèl dic, on m'he ficat, Dios... No puc, és que com podré afrontar-me a la gent sentint-me així? En plan, m'ha vingut un munt de temors, però és que... Després de sortir així, de rapar-me, d'atrevir-me, també m'ha sortit en ganes, saps? Collons, tio. Pues mira, estic guapo, pues estic guapo. Si no estic guapo, pues no estic guapo, però... Segur i content de mi mateix tinc que estar. I això és el que puntua, no? Suposo. Ara mateix estic al meu xalet. Veureu lo fondo. Volia volia continuar el vídeo per aquí, perquè pues, m'agradaria parlar un ratet més. L'altre dia estava mirant, debatint el fet d'acceptar-nos a nosaltres mateixos. És una cosa que tothom ens diu, que ens tenim que acceptar, el nostre físic, no? Da igual si estàs més gord, da igual si estàs més prim, da igual si estàs més flaca, da igual si ets més fea, més guapa, da igual, te tens que acceptar. A mi el que em resulta, el que me ratlla de tot això és que tothom ho diu, i a mi ningú m'ensenya com.
En plan, està super guapo que tu me digues, accepta't, bro. No hi ha més bonic que acceptar-te. Vale, però com? Com m'accepto? Com? Llavors, l'altre dia vaig estar escrivint unes coses al WhatsApp. En plan, tinc un grup, lo típic, no?, que teniu tots. A veure si em veu el mòbil. Pues tinc un grup, lo típic que teniu tots, que us heu quedat tots sol, i llavors, pues, comenceu a escriure, no? I llavors, pues mira, jo vaig escriure sobre això, no?, sobre aquest tema. Llavors jo aquí el que dic és principalment que nosaltres, com a l'única via que coneixem per arribar, bueno, l'única, de les poques vies que coneixem per arribar als punts físics que volem arribar és a aconseguir fent fort, fer dieta, no sé què, dedicar-te un munt al gym. I a mi em fa preguntar-me si és real. Vull dir, si realment aconseguim superar les nostres inseguretats així. En un principi a mi al cap me ve que no. És com que me dona la sensació, tot això ho dic des de la meva opinió, ¿vale? Me dona la sensació de que és el camí llarg. Fer gym, fer esport, sacrificar-te tant físicament, a vegades molt mentalment també condueix això. És el camí llarg, tio. Crec que el camí curt és realment parar i entrar dins dels nostres pensaments. He donat compte del poder que té les nostres idealitzacions sobre les nostres percepcions sobre alguna cosa, les creences, els pensaments que tenim al final defineixen la nostra realitat. I crec que el problema se basa en aquí, en que tenim, ja no sol el tema aquest d'acceptar-nos, no? Però, sinó en tot, el que tenim que fer, suposo, no ho sé, és introduir-nos més en els nostres pensaments. Llavors després també me ve la pregunta com? Com pots fer-ho això? Pues és difícil, és difícil. I si jo estic content en el que veig davant del mirall, si estic content en els progressos, perquè a vegades potser no simplement el mirall, hi ha coses, pues, per exemple, tinc una forma molt més gran i no puc canviar-la. Però, pues, bueno, a més de concentrar-te en la front, concentra't en altres coses que se't dona bé, saps? Vull dir, per exemple, a mi se'm dona bé el pensar, ser creatiu, en plan, i la fotografia. I també, pues, com a personalitat, soc molt carinyós, soc molt proper a les persones. I tot això, pues, enganxa també a la gent, saps? És que al final ens fiquem també molt el focus a una cosa que canviant el focus, el mirament dels nostres pensaments, podem treure coses bones i sentir-nos bé, saps? I bueno, jo volia fer un vídeo pues, per a parlar un poc d'això i aprofitar que me volia tallar el pèl perquè la veritat és que tenia molta temor. Perquè és una cosa que jo encara no he superat, realment m'afecta i no sé si me continuarà afectant tota la vida, saps? M'afecta molt menys, això sí que és cert. Però m'afecta i me creava inseguretat, però és que dic, és que m'ho tinc que fer, tio. Pels meus collons ho faig. I ho he fet. I la veritat és que estic molt content, me sento més segur i també és com un pas cap endavant a sentir-me encara més segur de mi mateix, saps? I bueno, que más o menos ja estaria. No sé què us ha paregut el vídeo. Hola, soc Calvo. Espero que us hagi agradat. Sé que he gravat així en el mòbil, però la veritat és que m'ha ajudat. Concentrar-me en parlar així, m'he començat a moure per aquí, no sé si estarà bé això. Però bueno, aprendrem. Lo important és concentrar-nos en aprendre i millorar. Sí. I bueno, moltes gràcies per veure aquest vídeo. Si t'has quedat fins al final, la veritat és que moltes gràcies, en sèrio. I espero que us hagi servit d'algú útil, o que us hagi sigut almenys entretingut. I al final tot el que he dit és opinió meua, saps? Si tu tens una opinió diferent o te pareix bé però penses una altra cosa en un altre aspecte, a mi m'encantaria, me sents bé? M'encantaria, ara es fa vent, no sé si se sent un poc mal, m'encantaria que debateixes en els comentaris o si no, si vols, m'ho pots dir per Instagram, paumartinez.19, i dir-me el que penses, perquè la veritat és que vull aprendre i estic aquí per aprendre, o sigui que entre tots podem aprendre.
Moltes gràcies, gent. M'ha agradat molt fer aquest vídeo. It was never the two of us like that.